fet hi passen 5 línies. N'hi ha una que pensem que és el que feia referència, que és l'autobús de barri, que surt de la zona franca, que potser no és la més adequada per vincular-lo a la ciutat. En canvi, els que surten de la plaça Espanya sí que són unes línies d'autobusos que estan ben comunicades o bé per altres autobusos o bé pel metro. I per tant, és en aquestes línies que surten d'allà que nosaltres estudiarem com poder aproximar una parada, tinguent en compte que, comparat amb la possibilitat d'accés a un transport públic actual que hi ha al centre d'acollida actual que hi ha a Collserola, les avantatges ja ara per ara són astronòmicament altes. És a dir, l'accés al centre d'acollida d'animals actual és molt complex en transport públic. De fet, hi ha hagut una permanent reflexió al voltant de com es podia millorar l'accés al transport públic a l'actual i aquest, d'entrada, ja és millor. Ara, a més, pensem que es pot millorar disminuint aquesta distància, que és de 8 minuts i que tampoc és astronòmica, però que sí que pensem que val la pena que hi hagi una parada que estigui més a prop, i ara el que es tracta és de parlar amb TNB, amb la regidora que ho porta, amb la direcció de TNB i buscar quin és d'aquestes 4 línies en què és possible fer-ho, quin és possible allargar una mica el trajecte. Per tant, tal com ha dit la senyora Maiol, és un tema que pensem que és millorable i és perfectible. Comparativament ja tenim un guany, però ens agradaria